Bueno, primer de tot, moltes gràcies per haver-me convidat i per compartir amb vosaltres una miqueta les nostres experiències. De fet, són experiències que jo puc definir de molt atrevides. És a dir, a vegades et trobes en el canto d'una paret i dius salto o no salto. Nosaltres sempre saltem. Val? Això és el que ens fa fer molt diferents i que ens fa invertir, que ens fa fer perdre el temps o invertir temps en coses que per molta gent no tenien sentit, nosaltres invertim temps en totes aquestes coses. Ho basem, he posat les paraules d'aquestes sis perquè formen part una miqueta, tenen la seva importància que voleu donar-los o no. Per exemple, si poso aquí imaginar el futur, el podem imaginar, el podem inventar i podem decidir on volem anar. Això se'n diu un pla estratègic. Pensar com ho fas, i aquí és una de les eines importants. Tens clar on te vols arribar? Doncs fem-ho, no? Per fer això has d'investigar, veure els mercats, veure els productes, veure l'entorn, veure tot. Has de saber allà on te vols anar, quines dificultats et trobaràs, no? Has d'agafar i informar i tenir l'equip ben preparat perquè t'ajudi per fer aquesta tasca, vale? Has d'innovar per aconseguir allò que és diferent en el mercat, perquè si no és un mes. Recordo l'excursió de l'altre dia, entrem a Xile i hem firmat un acord amb Xile de fa pocs dies i tots posen la paraula que posava aquells, antigrassa. I nosaltres dic, no som antigrassa, som desengrassants o quitagrasses com a Espanya. Pues, no, tothom discutint, ja tot és així. Dic, posem al revés, posem la nostra paraula, perquè nosaltres no som un anti. Traiem la gràcia i prou, quitagrasses, no? Hem d'identificar les oportunitats de mercat, hem d'identificar tots aquells possibles camins que ens porten i ens fan arribar a bon pas, no? Ajudar-nos a buscar eines com les del COP, que si ho deu ara, no? Que ens ajuden i ens ajuden a no cometre masses errors, perquè en cometem sempre, diguem-ne la veritat, totes les empreses tenim la sana costum de cometre errors. Quina no ha comès errors? Que aixequi la mà, és quasi impossible. Però de quina hem d'aprendre? Però si vas de mà d'algú que coneix una miqueta el camí, pots evitar cometre'n més dels que estem cometent habitualment, no? Invertir. No fas res sense posar-hi diners. Un estudi, una investigació, unes proves, un test, fabricació per fer-se diferent. Això vol dir inversions contínues. No pots evitar. Ara, nosaltres, i crec que tothom ho ha de fer-ho, ha de cuidar molt la imatge. S'ha de cuidar moltíssim la imatge, no? I al final tinc un equip i el tinc que tenir tot molt ben il·lusionat, no? I al final, quan ja has tingut tot això i hem tingut l'èxit com nosaltres a Espanya, que ja avui no podem obrir un client més perquè els tenim tots, sí, tots, no hi ha ni un sol punt de venda que no els tinguem. Inclús les grans cadenes de distribució que tan sols tenen marca blanca, tenen CAC7, no tenen producte blanc de Llorera. Nosaltres no fem marca blanca, tan sols ens hem dedicat sempre a ser marquistes. Considero que és un error compaginar-ho perquè són dos conceptes d'empresa diferents, no? Molt bé, passo ràpid quatre dades de la companyia. L'empresa va fundar el meu pare l'any 49. Com he dit, érem recobriments metàl·lics, bàsicament, érem joieria i rellotgeria, i el temps es va evolucionar, ens va portar a fer peces de bisuteria, de components elèctrics, electrònics, peces per cotxes, per avions, per satèl·lits. Al final, allà on t'ho podien posar, allà n'hi posava. Que ja podem conèixer tu i jo, no? Molt bé. Doncs, en l'època dels circuits impresos, en què treballàvem, inclús vam fer alguna feina per vosaltres en aquella època, doncs, a partir d'aquí, el 94 va ser, aquí posem, el canvi de família professional va ser la mort del pare, però també, si us en recordeu, als anys 90 hi havia una gran crisi. Allà la companyia es va reinventar. I o això o tancàvem. Primera decisió important, és a dir, si continuem amb els recobriments, aquí no hi havia clients, van anar morint empreses importants. No sé si recordeu molts Mònics, una gran empresa d'aquella època, va morir, va desaparèixer. Era un bon client nostre i a partir d'aquí anava fent com tots els seus clients anaven morint. De 2.000 i pico clients que tenia la companyia, doncs me'n quedaven 70-80. I el CAC7, que va néixer l'any 77 per consum propi, vale? Vam dir, què passa si el anem a vendre? Simplement aquesta frase tan senzilla. Vam començar a posar un petit equip de ventes, vam començar a vendre per Catalunya i després veureu el creixement que tenim, que és important. Vale? El 2001 ja estàvem al món dels recobriments,
i a partir d'aquí, en aquesta reestructuració, va ser com de venedors multicartera van aparèixer aquí, vam crear el propi equip de comercial, el propi equip de màrqueting, i la cultura nostra pròpia de la companyia, el departament de SIC, Sistema Integrat de Gestió, que també porta recursos humans dintre la companyia. Una de les persones, quan fem selecció de persones, no busquem mai cracs. Busquem persones capaces de treballar amb un equip. I per consens. Tot es fa a través d'equips i per consens. És la manera que nosaltres treballem aquest. Un exemple curiós, per exemple, hem començat aquest any el projecte internacional i ens hem repartit el món com si fos una taronja i hem agafat un gri cada un. A mi m'ha tocat Àsia. A tot ha tocat Nord-Amèrica. Estic en Nord-Amèrica, el nord d'Àfrica, la part del Magreb. És a dir, cada un de nosaltres té un trosset de món i a treballar i desenvolupar-ho. D'aquesta forma, el que aconsegueixo és tot un equip directiu amb un projecte, no tan sols el de venda, sinó que tots formen part del projecte. I un cop a la setmana tenim una reunió d'una horeta per explicar les novetats al resto de l'equip, per dir a veure com anem i com anem fent. Realment, he vist el caràcter, la il·lusió del resto de persones que formen part d'aquest comitè, amb una il·lusió bàrbara, perquè clar, tothom té el seu granet i explica els passos, els èxits que han anat aconseguint i els problemes que es troba i els altres els ajudem o no. Què heu de pensar que una empresa com la nostra, amb 60 anys d'història, on el mercat seu bàsicament ha estat el mercat nacional, el fet de decidir anar cap a altres mercats on es comercialitza de manera diferent, els acords són diferents, podria provocar una sensació de neguit a la nostra gent. I fent-ho així d'aquesta manera, el que fem és fer-ho al revés, fer que tothom siguin copartícips doncs, d'aquesta situació, d'aquest canvi, i que el canvi es vegi com una oportunitat, i no com un fre. Bueno, parlem una miqueta de les ventes, i veureu la xifra, deixem que tiri això. Això va ser el 94, al moment del canvi, i no hem parat de créixer. La mitja és un més d'un 11% anual. Vale? Us explico perquè aquí, aquest any, veureu el pressupost que tenim i canvi de color a la punta. Això és el que haguéssim fet si nosaltres no haguéssim reaccionat ni haguéssim fet res. Aquest any, a part de sortir internacional, vam veure que feia falta molts diners a la companyia per poder sortir al carrer. Perquè viatges, costos, accions, tots heu vist ja el fet de la Fórmula 1, hi ha una inversió important perquè és un pont de contactes brutal. Això ja en parlarem, però és de les millors apostes que hem fet mai nosaltres. I aquí la decisió que hem pres ha sigut sanejar clients. Reconeixeu o recordeu la cadena Schlecker, que Alemanya va petar? Nosaltres vam mirar la manera de trencar amb ell per una raó molt senzilla. Ell era dels clients primers que teníem i tenia tota la gamma de productes i la rendibilitat nostra tan baixa que no ens interessava. I si això la peta, imagina't la que t'arrossega. És algú que no pots recuperar mai. Per tant, vam prendre la decisió d'aquest cas aquest, i de la zona d'Andalusia tenim com 10 o 12 clients que també estaven en situacions similars, amb molt baixa rentabilitat, i això hem de mirar d'evitar-ho. Volíem buscar aquests, com que ells al final no són els consumidors, aquestes cadenes que no eren de marge, fora i eliminar-les. Què passa? Nosaltres aquest any repetirem pressupost segurament, vale? Tot això que ho teníem pressupost i ho podíem aconseguir treballant normal, no ho tindrem, però en canvi millorarem molt els beneficis de la companyia. Perquè totes aquestes cadenes que anaven pràcticament a zero passaran a ser rentables com el resto de clients. Bueno, un moment o altre tens que parar. No cal córrer, la facturació no ho és tot. També el futur de la companyia és més important que simplement la facturació. No? Per què ens ha passat això? Segons ESADE, el juny de l'any passat, va fer un estudi, reconeixeu que últimament tothom està parlant sobre les marques blanques que tenen cada dia més profunditat al mercat, i quan ESADE va agafar aquest treball, com buscar el valor d'una marca, com apreciaven els espanyols les marques, aproximadament unes 10.000 persones i amb 900 marques van fer tota una sèrie de preguntes, no sé si algú va participar de vosaltres, però bé. Pues, va i ens diu, ESADE ens diu, sabeu que teniu la quinta marca més apreciada pels espanyols? Sorpresa, no ens ho esperàvem. Vale? Però, de fet, hem fet alguna cosa molt diferent. Ja ho veurem aquí ara una miqueta amb el futur. Però hem fet productes de moltíssima qualitat. Punt diferencial. El nostre producte sempre funciona. I de línia tot està comprovat perquè no surti ni una sola peça defectuosa de la nostra casa, o botella en aquest cas. No?
Pla estratègic. El pla estratègic, bueno, el més important de dir és que aquí pràcticament som 80 persones, 83 persones som en aquest moment a l'empresa, vam ser 36 persones, de fet tots van participar amb uns papers, uns documents, unes preguntes, 98 preguntes. Sí, eren al voltant de 100 preguntes. Sí. Sí. 98 preguntes i tothom va participar dient, però tots, en aquest cas tots, vam participar, i dient el que ens agradava, el que ens agradava, el que ens feia por, el que ens feia il·lusió, què preteníem, què ens agradaria l'empresa. I a partir d'aquestes dades, de totes aquestes dades que aparteix tothom, 36 persones vam anar 3 dies a un hotel i buscant un assessor extern que ens ajudés una miqueta, que portés ordre, vam agafar i vam tirar tot aquest pla estratègic endavant. I van sortir just el que heu vist. Els 50 que no farem, però nosaltres el teníem. I el teníem a les mans. Per què? Perquè no era un projecte del Josep Maria ni era un projecte del comitè de direcció. Era un projecte de tots. Implicar la gent pot ajudar moltíssim. Dato curiós, va venir un mecànic i va venir la dona a fer feines. Perquè fa servir productes de neteja, per tant tenia tot el sentit de quan diguéssim un disbarat amb un producte ella ens digués, ei, què dieu? Vale? És a dir que impliquem, perquè quan fas un salt tan gran vol dir problemes de planta, problemes de no sé què, a part dels enginyers que van venir tot, no? Fas tu un mecànic, és important, per dir, que no és un problema de gent preparada o no preparada, la gent que a vegades no té estudis també pot ajudar moltíssim. Això sí que és comunicació directa, eh? Vull dir, el fet de que la gent entengui durant aquells 5 anys que forma el pla estratègic qualsevol canvi que es anava produint a la companyia era degut a que anàvem a buscar doncs aquestes xifres, era més fàcil que la gent entengués els canvis que s'estaven produint. Bueno, la innovació, com dic jo, és cosa de tots. I tots d'una manera o altra hem de participar en els temes d'innovació. Hi ha la típica, organitzar tothom, totes les empreses agafen, posen uns diners, tenen un equip d'investigació, un laboratori tècnic, un laboratori mecànic, i allà investiguen, i posen uns diners, un pressupost, i això a nosaltres està per sobre del 3% i escaig en diners i un 11% en recursos. Són 80 persones i tenim 9 persones i més d'ells. No és poc, eh? Després hi ha el que podríem dir la natural, aquella persona que ve i et diu, i si féssim? A moltes empreses no s'hi fa ni cas, nosaltres si diuen això ràpidament ve, es tracta, s'analitza, es fan testos, es prova, moltes vegades hem arribat a fer inclús el producte, a vegades ha vingut de producte o venen d'enginyeria, venen d'on venguin, eh? no preocupa, i si és bona que s'apliqui, punto, i un premi, vale? I després la provocada. Com provoquem? Això és un dels temes que treballant ens costava una miqueta provocar la gent que digués animalades, perquè a vegades són animalades que s'han de vestir. Fem l'exemple aquell de Samsonite, que deien, hem de fer les maletes diferents, no? Samsonite fa ara no sé quants anys enrere no era ningú fabricant maletes, era un fabricant més. I amb una taula d'innovació van començar a treballar i un va dir una frase d'allà, diu, hauríem d'aconseguir que les maletes ens seguís com si fos un gos. Frase tonta, però és la realitat, no? Us en recordeu les primeres maletes que estiraves un cordonet i et seguia darrere? Un metro darrere, us en recordeu aquelles maletes? Doncs va posar rodes a les maletes. Per què? Perquè li van posar el dibuix, van posar unes cames de gos, una cua i un collar. I un altre diu, mecànic, li canvio les cames per unes rodes i ja ho tinc. Samsonite avui és la número del món fabricant maletes. Simplement per una frase d'onda. Vale? Pues això és la provocada. Pues el que hem de provocar és en una sala, a través de diferents eines d'innovació, el que fem és que la gent vagi dient disbarats. Jo recordo que en una taula per dissenyar productes nous vam estar 3 dies els directius i va sortir un producte. Per cert, avui és líder del mercat i és el segon nostre producte, que és el Simons. Vale? Però va sortir en 3 dies un sol producte. En canvi, ara traiem de cada problema de l'empresa, reunim 8 persones de diferents departaments de la companyia, un innova amb experiència i un innova que no en té ni idea del problema, i a partir d'allà dintre tots treballen i fan unes llistes de posats de coses que donen molta opció a poder donar solucions als problemes. Realment es fan cada mes i inclús hem ajudat alguna altra empresa a fer un treball d'aquests a casa seva. Bueno, pues, com a cosa important,
Això no és una cosa del jefe, eh? És de tots. I això s'ha de baixar i s'ha de potenciar. Jo crec que és de les millors eines que pots tenir una empresa per anar fent coses noves i anar canviant. En tema de producte no cal, ja el coneixeu, coneixeu la majoria dels nostres productes. El que s'haig de dir és una cosa, tot això d'aquí, quan ho apliquis, segur que funciona. I una altra cosa important que ens ha fet diferencials, aquesta fórmula, bàsicament, potser l'hem canviat 20 vegades, però cada vegada és més bona. Sempre. A vegades ni ho notarem nosaltres, però a nivell de laboratori un 7%, un 8%, un 12%, alguna vegada va ser un 4% i prou. Cada vegada que tenim una petita millora de producte i podem absorbir el cost, es tira endavant. Aquest en concret, on està? Aquest va ser el novembre, vam canviar la fórmula i aquí ara sí que ja és brutal. Va pujar la qualitat un 37-34%. Sí, sí, un terç, sí. Un terç. Un 34% més efectiva, segons dades del laboratori. Per tant, són canvis que vosaltres no us ho diem, no diem mai, no, fórmula no, no ho posem mai, que moltes marques ho posem, nosaltres ho diem, anem millorant, millorant, cada fase un producte, sempre dius, funciona. Vale? I això potser també fa que la gent no se'n vagi un producte més barat i continuï amb el seu perquè funciona. Tampoc, com a diferencial, podríem dir, no fem guerra a la competència, ens hem buscat els nostres nínxols, no anem a fer ni rentaplats, ni rentavaixelles d'aquests d'automàtiques, ni detergents per la roba, perquè ja en són grans mercats, grans volums, allà estan les multinacionals, que es barallen les soletes, però anem al nostre camí. En tema de medi ambient, bueno, hi hem lluitat, hem tingut la primera ecoetiqueta europea, l'hem mantingut durant uns anys, a sobre de tenir-la i pagar per tenir l'ecoetiqueta, és a dir, ens traiem impostos, però encara ens en posen més. Vale? I un cop fem un estudi, demanem a la gent, després de 12 anys de tenir l'ecoetiqueta, ningú sap que érem ecològics. Però nosaltres no canviarem, no pagarem, ja hem decidit donar pagar més. Però bueno, continuem sent respectuosos amb el medi ambient, i aquí crec que és l'important, perquè, per exemple, nosaltres no tenim ni siquiera depuradora. És tan tancat el sistema... Que fa que reciclem el 100% de les aigües industrials. Un sistema molt senzill, una depuradora, qui té depuradora per aquí sap el que val muntar-la i el que val mantenir-la. Nosaltres hem trobat un sistema molt més senzill i molt més efectiu. Va. Miqueta, anem a parlar de tecnologia. Vale? I ara veurem una imatge, això és una imatge de la nostra planta. Vam dir una frase fa un temps enrere. Farà... 5 o 6 anys. 5 o 6 anys, no, algun mes, em sembla. Bueno, més o menys, és igual, entre 7 i 5 anys. Vam decidir que volíem que ningú toqués la botella interiorment i que el primer en tocar la botella fos el consumidor. I avui és una realitat. No toquem ni la botella, ni la caixa de cartró, ni el palet, siquiera. Hem automatitzat tot el procés. Processos que la majoria de vegades no hi ha tecnologia al voltant i nosaltres ajudem els fabricants a crear la tecnologia o, a vegades, segons què, inclús ho dirigim nosaltres mateixos a casa nostra. Vale? De fet, aquesta màquina la vam desenvolupar per nosaltres, la màquina d'envasar que heu vist també la vam desenvolupar especialment per nosaltres. Això és la nostra línia, això és com es posa actualment les etiquetes. La velocitat és normal, eh? Són 4 botelles per segon. És a dir, no està accelerat. Això és un forn que fa retràctil, ja tenim l'etiqueta, es fa un control de qualitat ara aquí, i a partir d'aquí ja la botella està fent el control de qualitat, comprou que tot està en bon estat, si està defectuós a l'aparta. Veieu que té una línia blanca aquí baix? Per això l'apartat. Ha pujat un pèl l'etiqueta. Després això és una taula d'acumulació, s'encaixa, es paletitza. Cada caixa porta un tag. També hem sigut la primera empresa a Europa que ha posat un tag, com una espècie de teletag en el cotxe, un tag cada caixa, nosaltres sabem on estan les caixes. Això que es veu ara. Això és el... un tag que en diuen hueso de perro. Hot dog.
Aquest TAC el que permet és que tots els moviments interns de la fàbrica o cap al magatzem d'una manera automàtica es vagin comunicant amb el sistema, no hi ha d'haver-hi persones fent la comunicació de ha sortit un palet, aquest palet ara està al magatzem, aquest parell ja el tenim disponibilitzat al client, tot és automàtic. Veus aquí, hi ha uns lectors també, aquest està aquí al costat, hi ha un lector que agafa i diu, ja està en el camió. I quan arriba al magatzem, diu, ja ha entrat. És a dir, sempre sabem exactament on estava la greixa, no? Bueno, que hem no parat de fer voltes. Bueno, parlem d'un altre tema, com pot ser, vale, tot el que és amb la gestió. Vale? Primer tema important, abans ho he dit, no hi ha director general, jo no actuo com a director general, jo simplement, com diuen els anglesos, sóc una startup. Vaig de departament en departament engegant projectes. Val? Sóc així, no sóc ningú més. Formo part del comitè de direcció i allà no s'aprova res, perdó, allà no s'aprova res que no s'aprovi pel comitè de direcció. I depèn de què, passa al comitè comercial o passa al comitè que sigui. El sistema de gestió no és pel càrrec que tu disposes, sinó a l'equip que pertanys. Vale? Aquí, fet diferencial, vam crear el departament de SIC, sistema integrat de gestió, que portava també a la part de recursos humans, però part també, jo diria que és el departament aquell que ajuda a tot el resto de l'equip, és un departament totalment transversal, vale? Que ajuda a tota l'empresa en totes les seves tasques, des de documentació, ajuda a passar les auditories... Va, explica'm millor que és el teu. Un departament, sobretot, que busca és trobar el màxim potencial de tots aquells aspectes que formen part de la cultura de la companyia, no? La cultura de la qualitat, el respecte pel medi ambient... Evidentment, som una empresa industrial, el tema dels riscos és clau, i des de l'any 2004 també molt focalitzat en la part de recursos humans, però no la part administrativa, la part de nòmines, etc., sinó des del punt de vista de les persones. Som a dia d'avui 83 persones i si sabem que elles treguin el màxim potencial, l'empresa també treurà el seu màxim potencial. No? I estem molt preocupats justament per aquests aspectes, no? per com fer que la nostra gent cada cop creixi professionalment. No? Fiure backup. Backup per tothom és una còpia de seguretat del disco d'allò, però per nosaltres és aquella persona que et substitueix en un moment determinat. Per exemple, no hi ha res pitjor que algú, una reunió important, el director no sé què, el director no sé quantos, no pugui venir. Per tant, tots, nosaltres tots, i fins a nivell de fàbrica, inclús ja ho estem muntant ara, tot digui el seu substitut. Vol dir una persona que estigui molt a prop teu, que coneixi tots els teus projectes, coneixi tota la teva tasca, i que et pugui substituir en una reunió determinada, així no paralitzes l'empresa. Val? És una sistemàtica, funciona molt bé, això ho tenim inclús ja a nivell de gent de planta, hi ha una persona substituta que si no pot venir perquè aquell dia es troba malament, per a ell entra a treballar, sinó té unes tasques de diferents valors que no venen d'un dia, però poden substituir. A nivell meu, per exemple, em substitueix la meva filla, amb segons què, o segons què la meva dona. Vale? Que és temes de firma, documentació i tal. Però és per la reunió, no és per res més, o per un no firmar un document. O temes com la reunió d'avui, on estem avui. No sé, Maria estava aquesta setmana de viatge, no sabien si podria arribar, i en cas que no, doncs evidentment doncs, hauríem entrat el seu substitut, acompanyat amb una altra persona doncs, per intentar explicar-vos què és el que fem a Lloreda. No? Intentar sempre que en qualsevol compromís de la companyia sempre hi hagi algú a darrere que pugui suplir doncs, a la persona que té la responsabilitat. Bé, i una altra cosa... Quan parlem d'això, parlem de temes d'horaris, parlem de temes de llibertat, de feina, parlem de temes que el que necessita una empresa és que la feina estigui feta. Vale? A mi l'horari m'importa un papino, sembla franc. Jo si la feina està feta no m'importa si vens a les 7, a les 8 o a les 9. De fet, ni fitxem. Vale? El que ens importa és la teva responsabilitat respecte a l'empresa. El rest importa poc. Per tant, aquí el que fem nosaltres amb això és donar eines perquè això pugui ser una realitat. A vegades algú no ve i tenim una eina que ens permet treballar fora de casa, per exemple, si no vens perquè, pel motiu que sigui, però tu pots tenir la feina a dia, a casa de molt, el teu ordenador i amb un token, no l'hem agafat al final. No l'hem agafat. És un clauer que la contrasenya canvia cada 30 segons, vale? I al moment que entres amb el teu nom, la teva contrasenya habitual i el token. Tu pots treballar i creem un túnel de treball, amb tota garantia i tota seguretat, o quan es permet que tu, des de casa teva, puguis també acabar de complementar aquella feina, perquè vull marxar més d'hora, perquè tinc el nen avui, no me'l podia anar a buscar ningú, i he marxat, en vez de marxar a les 4, he marxat a les 2. Vale?
bueno, arribes a les 10 i pots acabar a fer la teva feina. I al final, el que em preocupa és que la feina estigui feta, no? Però aquí jo hi posi un punt més, també. És les eines també que fem servir a nivell informàtic, que ens ajuden moltíssim. Estem parlant d'unes eines que avui nosaltres podem fer i treure la rentabilitat, client i acció i producte. Sí. Diguem-ne, avui treballem amb SAP, és una eina, tenim tots els nivells i tot el que té SAP ho tenim. I això que som una petita empresa, però clar, el SAP té el cost pel nombre de persones que ho fan servir, no pel tamany d'empresa. Exacte, vull dir, el fet de poder arribar fins a l'últim nivell, com aplica doncs, una despesa d'una acció comercial, és una actuació que no existeix, d'alguna manera. Amb nosaltres hem sigut innovadors amb la gent de SAP per poder arribar fins a aquest nivell. No? D'alguna manera també el que hem volgut fer és molt simple, vull dir, hi ha un aspecte clau, que és que una eina com és el SAP no? pot realment emmerdar el que seria la gestió si al final fent cas doncs, a tots i cadascuna de les necessitats que pensem que tenim, cada persona que estem en un despatx, aquí hem fet un canvi totalment a l'inrevés. No? Anem a nosaltres a adaptar-nos a l'estàndard de SAP, anem a treballar com treballa el SAP, anem a intentar minimitzar aquests canvis que després al futur el que provoquen són realment els problemes. No? I això també ha sigut l'èxit doncs, de l'implantació que va ser en temps rècord, en 9 mesos ho tenim implantat quan es van dir que trigaríem al voltant de 2 anys, fruit d'aquest doncs, esforç de tots per adaptar-se doncs, a l'eina que havien decidit que ens havia de gestionar. Bueno, passo això ràpid. Ho he dit abans, els treballem per comitès, aquests són una mostra de tots els comitès que hem vist. No? Eines importants. Comunicació interna. No hi ha res pitjor que algú s'enteri d'algú de l'empresa per fora al carrer. És a dir, quan passa alguna cosa a la companyia, bo o dolent, o simpàtic, l'hem de comunicar nosaltres. Vale? I tenim dos monitors, una baixa i una dalt, que van donant notícies cada dia, coses que passen. Si saps una notícia de Lloreda que ha sortit en el periòdic o surt en una revista o altra, una entrevista d'un pilot nostre o qualsevol cosa, pam, a la que arriba la notícia el primer que fan és penjar-ho ja perquè la gent s'enteri de tot. Però hi ha un altre punt més important, inclús que aquesta comunicació ràpida, sinó que són un acte que nosaltres li diem al president d'Informa, dos cop l'any, parem, els divendres, normalment som els divendres, a més de plegar a les dues, pleguem a les 12 i fem el president d'Informa. Allà els explico a tothom com va la companyia, si anem bé, si anem malament, el que hem fet bé, el que hem fet malament, el que passarà en el futur i com ho farem, i si hi ha pors, o hi ha il·lusions, hi ha preguntes, es contesten totes les preguntes i la gent està tranquil·la perquè tu estàs explicant com van les coses de forma senzilla, natural i transparent. I transparència és el millor. La formació, això ho has dit mig abans tu, preparem i formem la gent. Sí, és que és imprescindible. Si vols tenir un equip que et doni resultats, o està ben preparada o no vas enlloc. I la formació de dos vessants, la formació que tots tenim al cap quan parlem de la paraula formació, jo sóc expert en packaging, doncs vaig a formar-me les noves tecnologies en packaging, ok. Això no és que tinguem esforços, però també d'un punt de vista de saber i de fer noves actuacions. Us poso un exemple, un exemple doncs, que vam provar doncs, amb mi i que s'ha anat repetint, i amb la teva filla també, i que s'ha anat repetint amb d'altres persones. Tenir experiències en altres departaments. Vull dir, jo porto molts anys a la companyia, vinc del món tècnic, conèixer internament doncs, com funcionen tots els processos, però ja, per mi hi havia una mancança important, que era què passa fora, què passa al meu key account, al meu comercial, quan va veure un client, quins problemes té, doncs, què millor que agafar durant un any i mig doncs portar un client, agafar i posar-te el barret de responsable d'un client i sortir i patir com pateixen ells, no? Per entendre què és el que els hi passa. Doncs això, aquestes experiències, que també les hem fet doncs, amb la filla de Josep Maria i tots els departaments, les estem ara tornant a fer doncs, amb la responsable de compres i tot el comitè de direcció, doncs, amb aquesta actuació d'anar a veure distribuïdors per tots els països del món, estan adquirint doncs, una visió comercial que al final, doncs, quan discutim a casa nostra amb el comitè de direcció doncs, si un país, com ens interessa entrar, de quina manera, doncs tindrem tots aquell expertís d'haver-ho d'alguna manera paït. Res millor que fer-ho per entendre-ho. Bueno, just in time, és que tenim 2.000 metres quadrats de planta. Tu ho has vist? Tu també? Les plantes molt petitones? Tu també l'has vist? És a dir, una planta molt petita i fem més de 100.000 botelles per torn. És a dir, estem una mitja de 105, 107, més o menys.
i si ara anem de fer 200.000 o 300.000, ens adaptarem i ho farem. Diu, entren per un costat i surten per un altre. És l'única manera. Amb aquesta planta és fàcil. ¿Vale? És a dir, funciona més hores i n'hi ha traient més voldelles. Això és el que heu vist treballant un torn i mig habitual. No? Pues, bueno, és intentar fer coherent. Bueno, vosaltres ho teniu que fer per nivell de costos i nosaltres per espai, però també ho fem. ¿Vale? És a dir, cada dia arriben les botelles, bueno, més a dir, cada dues hores o tres arriben botelles, un cop al dia arriba el cartró, un cop a la setmana arriben les etiquetes, els tres arriben un cop per setmana, és a dir, tot va arribant així perquè puguem anar absorbint i fent. No? N'hem parlat de la formació una miqueta, aquest tema també el passarem. ¿Vale? Si em deixo. Vale. Marketing. Sin manchas, porque funciona. No parlarà. N'hi ha donant voltes. Aviam, en màrqueting, em sembla que tots ja ens heu vist, ens hem passat de ratlla i hem trencat, però el motiu, molt senzill. Primer, trencar, no tenir por, però una raó molt senzilla. Avui la gent té por. La gent se sent davant de la tele, i quina pena, retallades, no sé què i tal. Li has de donar alguna cosa, perquè vibri, tremoli i digui, cony, això és diferent. Quan tu aconsegueixes que l'espectador vibri, allò li quedarà. De fet, amb el que veurem després de Vigas Luna, que ja el coneixeu, ha sigut tren... Bueno, tots aquests esports així trencadors, al final nosaltres creixem a l'hora de 20-25% després d'una campanya. I com que el producte és bo, queda. Per això anem, aquests esglaonets van creixent. ¿Vale? Vol dir... Però, per què trenquem? Això és un dia... No sé, us ho explico perquè entenguem què és el dia del consumidor. El muntem ara quin dia? Dijous de la setmana que ve. Dijous de la setmana que ve. Dijous de la setmana que ve tanquem la fàbrica. ¿Vale? Ve una persona que no és de la companyia, es queda a recepció per atendre el telèfon i les quatre coses que puguin tenir, i tothom, en aquest cas, vindem tots a Barcelona, baixem amb un autocar, ens anirem en parelles i anem a veure tots els punts de venda que puguem, després anirem a una plaça, a una altra plaça, a diferents places, i entrevistarem consumidors, tots. Tots. Perquè al fil cap de què vivim nosaltres? A vendre el producte. I a qui li venem? En aquest senyor que anem a entrevistar, o senyora. Per tant, és bo que tothom entengui quin és l'objectiu final. Vendre-li a un consumidor, a vosaltres, per exemple. Aquest és l'objectiu final. Tot el que més són conseqüències que nosaltres farem. Per tant, si jo involucro la gent al carrer i li faig entendre que el consumidor és aquest senyor o senyora que va pel carrer i que té pressa o que ha de comprar, si entén el que li diu aquella senyora, això ens ho pot transmetre a la companyia, però, a més, saps què se representa? No sé, parlem per un financer que de cop i volta deixis tota la paperassa dels bancs i te'n vagis i entenguis realment quin és el sentit de la companyia. No és el paper del banc, no és el tornillo aquell de la màquina del robot o d'informàtica. Al final, tota l'acció que generem nosaltres és vendre-li a un consumidor una botella. Aquell acte de dir, el tallo de l'estanteria el poso al carro. Això és lloreda. Aconseguir aquest pas, això és l'important. Per tant, si tots sortim, és fàcil de que puguem fer-ho millor. Mantenir, com tothom, hem tingut males experiències, hem comès errors. I un en concret que va passar fa un temps, algú se'n recordar, una pistola que caia de la botella separada, i vam tenir mils de queixes. ¿Vale? Gent que consumia productes, li caia pistola i es queixava. Dic, ei, tenim un problema i hem de solucionar el problema. ¿Vale? Això ràpidament, l'equip tècnic va començar a treballar ràpidament per trobar una solució, però també teníem un consumidor insatisfet al carrer. I eren masses consumidors insatisfets. I et trucaven perquè eren gent que estava molt satisfeta del teu producte. Era de casa, et truquen i dius, hòstia, o t'enviaven un mail, o t'enviaven tal, o m'has fet malbé la roba. És a dir, tothom pot trucar de bones, de mig males i tal. Però d'entrada saps que tens una persona que pot parlar malament de tu. Hòstia, una merda, les pistoles cauen. Els vam trucar totes, els vam posar en contacte i vam dir, escolti, estem treballant amb el problema, quan tinguem la solució, voldrà testar-ho. El 98%, més del 98%, va dir sí. Els vam enviar la botella a casa seva,
la nova solució que vam aplicar, i ens van contestar pràcticament tots una altra banda, i ara sí que va bé. Què hem fet? Què hem aconseguit fer amb aquesta gent? Del xip negatiu, que tenim un defecte, diu, m'han fet cas, m'han escoltat, m'ho donen a tastar, jo he participat, i el xip d'ell ja no és negatiu. Ara és una persona que parla molt bé de CatxaSet, perquè ens hem posat en contacte i li hem solucionat el seu problema. I són aquella gent que ens interessa que parlin, perquè són gent que parlen, gent que agafa el telèfon per un producte que val 2,80 € i és capaç doncs, de dir-te tinc un problema amb el teu producte, són gent que tenen una capacitat comunicativa important. Doncs aquest ens interessa molt que en parlin i en parlin bé. En aquell moment no era així. No? Donar-li aquesta volta doncs pensem que és clau. Que és clau. Per als interns, bueno, sembla que moltes companyies ho fan, és a dir, no fa res sense tastar-ho internament, provar, fer participar la gent que t'ajudi internament, primer perquè és més privat quan fas un desenvolupament i després també tens els primers inputs. Vale? Bueno, no cal que us digui res. Qui té nassos de fer una campanya? Vale? Però he aconseguit aixecar la gent del sofà i no sabia comprar la botella, però segur que el comprarà la botella. I s'ha notat a les vendes, per descomptat. Però la gent no té nassos. I un moment d'aquests determinats que tothom parla de crisi, deixem un moment que trenqui el tema de crisi un segon, que és la meva opinió. Quants parleu de crisi encara? La majoria. Perdona, és una altra realitat. Allò no tornarà mai més, eh? Per tant, o adaptem les empreses, ens adaptem a la nova situació, o la cagarem, perquè no pots estar esperant que sempre torni a passar el tren aquell. Aquell tren tan maco que teníem ja no hi és. Vale? I és adaptar-te a la situació actual, i la situació actual és dir, i ara qui en ve una de nova, possiblement, per aquí, per nosaltres? Però escolta, podem perdre part de les vendes, depèn d'on venguem. Doncs a córrer, a buscar-nos un altre lloc per vendre. Si no, sobre una dificultat i encara pensant que estem en crisi, te'n vingui una altra sobre, tindrem problemes. I aquí, deixem tirar un clau així. Molt bé. Poso sense por. Jo he observat en grups de treball que el teu fill està amb un amb mi, tu estàs amb un altre amb mi, i en diferents grups de treball. He observat la por que hi ha per prendre decisions. La gent té clar el que ha de fer la seva empresa, però té por. I amb aquesta campanya, val diners. Firmar el vídeo. Què vam fer nosaltres? La vam tirar directament al mercat, a la tele? No. La vam anar a tastar. Ens vam gastar uns diners per veure com reaccionava la gent. I el 90% i escaig de la gent, 95, em sembla que era, la gent la va acceptar. Hi haurà gent que digui, un em va dir que això era pornografia. Dic, pues bueno, vale, però una flor no fa estiu. Per tant, i a més, aquest senyor no serà mai comprador del meu producte. Un senyor de 80 anys no serà mai client del meu producte, per tant no em deia res, no? Però, aviam, hem de ser atrevits, però també hem de ser conscients del que fem. Això val diners, fer una afirmació, és atrevit, però abans de gastar els diners grossos, que són com vas a la televisió i vas fer els passes, s'ha de tastar prèviament i assegurar-te'n que no hi haurà drama, perquè si no, després sí que cometem l'error. Imagina que fas mal al mercat. És a dir, cada pas que fas, atrevit, l'has de saber valorar a quin risc estàs. Per això és por. I si no funciona? Cony, et destrossarà l'empresa si no funciona? No, doncs tira endavant, que potser et va molt bé. Doncs és tenir aquell, treure la por de les accions, valorar-les i prou. Perquè tu, a decisions atrevides, quedem gelats, quedem... I això, tots els que parteixen en grups de treball, amb experiències, amb companys de feina i tal, no sé si algú hi està, si no hi està, us recomano que s'hi posi amb algú per compartir experiències bones i dolentes, ajuda molt. I atrevits com som nosaltres, per això avui, mira,
volíem trencar i hem trencat. Vale? Porto tot el fi de setmana vestit així, però bé, no. No, perquè he estat a Singapur a la carrera i vaig dir, ah, per què porto la maleta aquí? I que la mare allà no l'havia fet servir, doncs mira. Molt bé. Hi ha més eines. Jo no sé si les feu servir. Nosaltres les estem fent servir totes. Són eines de... Tota la social media, hi ha diferents eines. Nosaltres les estem utilitzant totes. Ja que tenim gent esponsoritzada, ja que tenim del propi producte, dels propis consumidors... no sabem, com que és barat, bueno, doncs per què no? 50.000 euros l'any, tenim tot un fullon de social media brutal. Jo crec que i hem d'estar-hi, provar-ho i a veure què passa. Diguem-ne, no perdem l'oportunitat. Avui la gent jove va per aquí dintre. Hi ha, quanta gent dels joves agafen, compren diaris? Per tant, o vens aquí o els pots perdre, també. I a mi la gent jove també m'interessa, perquè on siguin grans també seran compradors. Vull dir, no? També hem de preparar una miqueta l'autopista, no? Molt bé. Altre tema important. Aviam, jo com faig un producte nou, com sé que el producte l'acerto o l'endivino, o la puc cometre errors? Quan tu preguntes a algú té un producte a prova i li preguntes, et contestarà, sí, fa bon olor. Va bé. O no sap dir-te realment el que ha passat per la seva ment ni pel seu cap, perquè ni tenim paraules ni estem acostumats a descriure que com neteges alguna cosa, com ho fas o com deixes de fer-ho. Per tant, vam, pensant en aquest problema que teníem, vam voler crear... Li hem dit sensacions, perquè tampoc sé quin nom posar-li, perquè és tot raro. Quan, amb un producte, amb un canvi de producte, un canvi de forma, un canvi de pistola, qualsevol canvi important dintre la companyia passa per sensacions. I depèn de la importància, el nombre de persones va creixent. Per exemple, si avui féssim un canvi brutal amb el CAC7, passarien unes 500 persones. I si és un canvi d'un producte nou, un test, depèn de com vagi el test, s'allargarà una miqueta, no, però si no, amb 100 de mínim, fem. Què pretenem? Per exemple, aquí està fent la noia provant diferents pistoles, vale? Sobre un producte que es diu vitroceràmica, que marketing volia que fes espuma blanca per substituir a la pasta blanca i marxa. Bueno, coses que volen marketing i els hem de donar. Doncs aquesta noia prova i nosaltres el que fem no tan sols està provant el producte, que li estem gravant la cara i estem gravant tots els gestos que està fent. El temps que inverteix, la quantitat de producte que fa servir, el quantitat de paper que farà servir també per després netejar, és a dir, depèn del producte, es testen unes coses o una altra, però tot el que passa allà, des del consum de producte i el temps total i el temps parcial de cada acció, les veurem. I si és un producte que s'ha desvendit, inclús l'aigua que gasta per desvendir. És a dir, i al final, agafes aquestes 300 persones o 500 persones, fas unes campanes de Gauss per cada acció i acabes determinant quin producte és millor, un o l'altre, sense que et diguin res. Vale? És una qüestió d'anàlisi de temps i d'imatges. Per exemple, com veiem també que la cara me la fan rara, ja tenim algo raro o cara de ser de fer, mira que va bé. I amb els gestos de la cara ho notem també. Al final se li pregunta, fas la pregunta per quedar bé, però la resposta ens preocupa poquíssim. La tenim en compte també, perquè al final la resposta sempre... Amb l'olor, m'agrada o no m'agrada? Però també hem vist una cosa, tenim el CAC7, el normal i un perfumat, i el perfumat quasi no es ven. Si en vol, el fort. I quan volíem sortir fora, a França ens va passar, no, França té que ser perfumat, no hem volgut ni un clau. Sí, s'ha de tenir cuidado, perquè a vegades l'olor, que és el que t'agrada, és el que et fa malbé la sensació realment del que tu vols que netegi. Tu no estàs aplicant perfums, vols que allò et funcioni. Per tant, un olor professional, o com deia el de la competència, olor a taller. Se n'acorda de l'espot d'aquest del temps 709? Va dir, huele a taller. Dic, bueno, però si neteja va bé, no? Molt bé. Podríem parlar una miqueta de packaging. En 2 anys no ens ha quedat res del que teníem. Ho hem canviat tot. S'han canviat els caixes de cartró, s'ha canviat la botella, s'ha canviat
l'etiquetat, s'ha canviat, s'ha modificat la pistola, és a dir, tot el packaging s'ha modificat. Per què? Perquè quan vam fer aquell treball d'estalvi, vam afegir una persona més de la companyia molt bona que ens ajudés amb el packaging. S'ha reduït més del 25% de consum de plàstic de l'empresa, tant amb la botella com amb el tema d'embalatges finals, els palets que van enrotllats. Vale? S'ha substituït el plàstic del film amb unes gotes d'adhesiu molt petit, una goteta molt petitona, i fa que el transport arribi perfecte, molt millor, amb la gota d'adhesiu que no pas amb el film. Es posa una volta i prou, perquè no s'embrutin les caixes, però no es posen les 7 o 8 voltes per abraçar la cartó. La botella s'ha reduït exactament, ha passat de 40 grams avui a 32. 32, però ja... Abans de final d'any es canvia a 30. 30. Val? I l'etiqueta ja l'heu vist, el canvi d'una faixa a un slip, el qual podem pintar fins dalt de tot de la botella, el qual dona una altra imatge molt més maca. Això, en principi, el canvi d'avui a avui, d'aquí a aquí, en principi, números inicials, era bastant més car. Hem aconseguit el traspàs a zero. Pràcticament a zero. Bueno. Més coses de màrqueting. Els innoves que els hem comentat abans, vale? Què més? D'aquí us he comentat tot ja, tot el màrqueting, com que ja ho he explicat amb els esports, tot això ja us ho he explicat tot. Però bueno, això no deixa ser una miqueta la taula dels innoves, una miqueta fer volar el cap de la gent, vale? Perquè ens doni una miqueta la idea de fins on podem anar, no? Temes amb altres negocis, inclús. Lloreda no tenia magatzem. Passem un miqueta al vídeo. És a dir, Lloreda havia treballat sempre amb un transportista extern, amb una empresa que ens guardava els productes, hem anat canviant per preus, per qualitat, però sempre teníem problemes i problemes de servei, de qualitat i sobretot d'entregues defectuoses. Tenien que ser 7 i te n'enviaven 14 o coses d'aquest tipus així. I al final, per primera vegada, em vaig saltar als comitès de l'empresa i dir, això ho poso jo en marxa, perquè a sobre per mi representava una inversió a nivell familiar. I fer un edifici intel·ligent, el qual quedava una propietat pel propietari, no, en aquest cas, però perquè entenc perfectament bé que ets un comitè de direcció coherent i dius, anem a fer una inversió que tardem més de 10 anys en amortitzar-ho. Et dirà que no. No, és que em van dir que no. Et dirà que no. Però els vaig fer entendre que això per mi era patrimoni i m'heu d'ajudar. Tota la gent es va abocar i vam muntar el primer magatzem d'Europa segur i part del món quasi també. Totalment robotitzat. És a dir, hem aconseguit allò que dèiem que el primer tocar la botella, però és que ni preparant pedidos no toquem res. Aquest robot d'aquí ara està mirant, té dos ulls. Una càmera d'infraroig i una càmera de làser. Amb això veu la posició i veu la profunditat. I després agafa les caixes, encara que vinguin mal col·locades, les agafa bé i les col·loca bé. Va llegint tots els pedidos, aquest ara està treballant de mig unes 14 hores diàries per servir tot el piquin de Lloreda. Quan més venguem, menys hores treballarà. Ara no sé que triem més productes nous. Vale? I es dedica a preparar tot el sant dia pedidos i quan arriba el camion, l'únic que fa és treure mi camion. Aquí baix, ara ve aquest braç d'aquí, aquest que esteu veient ara, això no existeix, ningú ho fabricava i al final vam dissenyar nosaltres, vale? L'hem creat nosaltres i l'hem fet tot aquí. Tota aquesta tecnologia de la fàbrica i aquesta tecnologia d'aquesta planta és tota catalana, excepte una maquineta, excepte una. Vale? S'ha de donar feina als veïns, no? Molt bé, doncs això ens ha de servir, s'està carregant aquí el camió, els carrega dos en dos o tres en tres. El camioner escolleix com vol la carga. I ell els col·loca així o així i els carrega. I amb tot tecnologia preparada així per nosaltres. Hem aconseguit una frase que vam dir fa molt temps enrere, hem de canviar les persones de baix valor afegit per persones de molt alt valor afegit. Vale? Quin tant per cent suma avui? Estem al voltant del 70% de persones amb titulació universitària o del nivell formatiu. Vale?
però el resto, com a mínim, són formació professional. Sí. En queda gent antiga, encara me'n queden 3-4. Sí, queden 3-4 persones que venen de l'epil anterior, que són, la resta s'han anat jubilant, que són les persones més grans de la companyia, que evidentment el que esperem és acabar la seva etapa professional i que es puguin doncs, jubilar amb nosaltres, però la resta de persones que s'incorporen a la companyia per nosaltres és important doncs, que aportin aquest valor i que ja no estem en aquella època de moure les coses amb la força, no? Sinó amb el cervell. I aquest tema és important que el tinguem en compte. We could settle for being Spain's number one brand. We could be pleased for having achieved constant growth for over 35 years. We could be happy with our achievements and not strive any further. But our aim is to continue to grow and to become a household name the world over. We have the courage. Because we have a drive for improvement. Because we have the strength. And many other qualities besides. Above all, because we now have the courage and ambition to compete worldwide. Shall we embark on this venture together? L'imatge. Com a empresa, l'imatge te la dona el producte, te la dona la qualitat, te la donen les campanyes de televisió, però també te la dona algú amb més valor i amb més sentiment, que és esponsoritzar gent del món de l'esport, gent del món de la música. És a dir, aquí han sortit, en aquest cas, n'hi havia... Quan vam fer aquest vídeo, que era un vídeo que vam fer a mitja correcuita, per quan sortim nosaltres a vendre, al final, quan taques la presentació, dic, bueno, també estem al món de l'esport i ajudem a temes internacionals. De fet, hi ha la Fórmula 1, que és el segon més vist del món, el primer és el futbol, però en el futbol hi ha tants països, tants equips i tants jugadors que intentar enfocar és difícil tocar la diana. És a dir, avui pots agafar un Barça com a molt, però clar, també és un problema esponsoritzar un Barça. En canvi, fer patrocinis importants com la Fórmula 1 ha sigut brutal. No tan sols perquè la Fórmula 1 jo sabia que hi havia bastant networking a darrere, perquè a cada carrera van presentant gent. I d'aquesta gent que van presentant comencen a fer tractes i comencen a fer negocis. De fet, nosaltres, contactes, portes tancades ja en tenim 5 ja, gràcies una miqueta a la Fórmula 1. I estem ara en fases de tancades. Contracte firmat un, però el de Xina està tancat també i el de Singapur també. Sí, estem ja a la redacció del document, del contracte, vol dir. El de també està, falta l'auditoria de Xile. Sí, tot aquelles cosetes que anem fent, però tot gràcies una miqueta està en un món, vale? El qual el negoci es crea darrere és brutal. Per tant, si algú té interès, penseu que és car, però és barat. I la inversió tens un retorn més que important. L'imatge també de les persones que et donen. Hi ha el Pedro de la Rosa, algú el coneix, és una persona encantadora, sempre està a punt per si un film, una d'allons, si se un crio ràpidament, li fa una gràcia. El Dani Roma, tres quarts del mateix, la Laia, comento tres dels pilots, que hem buscat també persones que donin també un retorn d'imatge, saben comportar-se, siguin persones agradables, maques, que et sentis orgullós d'estar al seu costat. Jo m'hi sento molt, perquè realment són persones que poden transmetre, tot i que són professionals d'un esport, no? Amb el tema de Fórmula 1, aquí vam fer un vídeo també, una miqueta, aquest el vam fer per la nostra gent també, per fer-los entendre el per què, no? Tenim clar, no guanyarem.
difícilment hi ha res que no puntuarem. Però tot ho farem com sempre, eh? El telèfon va treballar amb aquella il·lusió que sempre posem tots. La força, la dubte. També explicar-li a un equip que vas invertir molts més diners del que són lògics si no en fem mai, una empresa tan implicada com la meva ho ha d'entendre, perquè si no pots tenir tota la gent d'esquena i s'ha de comunicar tot molt bé. I a vegades, per comunicar un exemple com aquests, i després un cop a mi l'arrestat ja està, però també un dels problemes que aquí va ser màrqueting i gerència que van proposar-ho i la feina va ser nostra, convèncer el resto de directius que això es tingui endavant. Però bueno, no és fàcil tampoc interiorment, eh? Que convèncer els equips no és fàcil. I amb una empresa hi ha un director general, d'IBFM ja està, en aquest cas nostre no, ens hem de convèncer. Molt bé, ja per acabar pràcticament ja estem. Una mica el que ens passa, hem arribat al 100% d'Espanya com he dit, i ara ens toca obrir el món. El món és molt gran, la forma de fer-ho ha sigut, com he dit abans, aquesta taronja mandarina l'hem repartit en gris un guillet per cada un i a disfrutar-la. ¿Vale? Jo vinc de Singapur perquè estava allà amb el client de Hong Kong, el de Singapur i de la Xina. Tots tres allà els vam convidar i aprofitàvem per el xou, portar-los a Vox, per portar-los a Motorhome, fer el moment abans de la carrera que corres entremig dels cotxes i tal, com que tenim els passes del propi equip, és fàcil de fer. I clar, aquesta gent al·lucina mandarines i després, bueno, doncs acabes fent un tracte, acabes trencant aquell vot de confiança que diuen, i Lloreda, una empresa petita de Catalunya, què cony ha de fotre aquí? Dius, no, és que ho fem bé a Catalunya, ho hem fet molt bé, i ara ens toca sortir. I ara, doncs mira, hem escollit aquest país. Clar, un cop veuen que tu ets capaç d'estar allà dintre, diuen, és que aquí arriben quatre. De fet, la Fórmula 1 són 12 equips i prou. Són els 12 millors del món. Si tu pots estar aquí, és que ho has de fer-ho bé. I és aquell punt diferencial que ens ha donat. També he explicat aquí, com que anem explicant així, ho hem dit, flexibilitat horària, ho he comentat abans, ¿vale? Per si informa, i la guarderia que l'heu vist abans en un vídeo amb unes imatges, ¿vale? És a dir, una miqueta socialment ens preocupa moltíssim. Aquí falta afegir un comentari, el nostre horari d'estiu comença el dia que els nens acaben al col·legi, i el nostre horari d'hivern comença quan els nens comencen al col·legi. Així adaptem el nostre horari als col·legis i a les famílies. I a la gent això ho agraeix moltíssim. A l'equip, les persones que anem treballant, doncs, lògicament els pares els hi va de nassos. ¿Vale? Temps per la família, temps pels malalts. Allò que he dit abans, connexió segura, i enviem un portàtil com aquest a l'hospital. Si algú té una dificultat amb la pare, amb el fill o amb el germà o algú, i té que estar a l'hospital, doncs que s'hi vagi, perquè el seu ànima no està a l'empresa, està a l'hospital. Però a l'hospital s'avorreixen, vinc a revista, no sé què, fins que no arriba el metge, et passes un grapat d'hores avorrint-te. Els dones això i els tios treballen, estan a gust, estan als seus i la feina surt de conya. Detalls tan senzills com aquests. Crec que val la pena valorar-se, perquè al final les persones fan l'empresa. L'empresa no fa persones, les persones fem l'empresa. I si la persona està satisfeta, segur que allò funciona molt millor. Una miqueta ja... Tens volum? Elena. Elena.
Bueno, això va ser rodat justament quan va començar la crisi, a veure si aconseguim animar i fer canvis. Realment ho vam aconseguir -ho. El 2009, aquell canvi vam dir, hi ha una altra realitat, canviem l'empresa, adaptem l'empresa en aquesta realitat, és el que explicava abans. No podem pensar en crisi, hem de pensar en diferents realitats i adaptar-te. Com no ens adaptem, patirem. La veritat és aquesta. Una miqueta també amb l'entorn, amb la societat, ens agrada col·laborar amb universitats, amb fundacions, amb tot una miqueta. Avui, que m'heu demanat, estem aquí nosaltres per transmetre una miqueta a la gent jove, a la canalla, a les escoles de negocis, transmetre una miqueta la nostra cultura, la nostra filosofia, perquè com que té un punt de diferencial, un punt d'atrevida, com hem comentat abans, crec que val la pena que transmetim aquestes il·lusions al resto de la gent i la societat, no? I res més, moltíssimes gràcies.